Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic. 3 de juliol, Sant Tomàs Apòstol. Text de l'Evangeli segons Sant Joan. Però Tomàs, un dels 12, el qui es diu Dídim, no era amb ells quan vingué Jesús. Els altres deixebles li deien: «Hem vist el Senyor». Però ell els digué: «Si no veig en les seves mans la marca dels claus, i no fico el meu dit en la marca dels claus, i no fico la meva mà en el seu costat, no creuré». I 8 dies després, els seus deixebles eren novament a dintre, i Tomàs amb ells. Vingué Jesús, tancades les portes, i es presentà enmig d'ells, i digué: «La pau sigui amb vosaltres». Després diu a Tomàs: «Porta el teu dit aquí i mira les meves mans, i porta la teva mà i fica-la en el meu costat, i no siguis incrèdul, sinó fidel». Respongué Tomàs, dient: «Ets el Senyor meu i el Déu meu». Li digué Jesús: «Perquè m'has vist, has cregut? Benaurats els qui sense haver vist han cregut». Comentari per mossèn Joan Serra i Fontanet. Ets el Senyor meu i el Déu meu. Avui l'Església celebra la festa de Sant Tomàs. L'evangelista Joan, després de descriure l'aparició de Jesús, el mateix diumenge de la resurrecció, ens diu que l'apòstol Tomàs no hi era. I quan els apòstols que havien vist el Senyor en donaven testimoni, Tomàs respongué: «Si no veig en les seves mans la marca dels claus, i no fico el meu dit en la marca dels claus, i no fico la meva mà en el seu costat, no creuré». Jesús és bo i va a l'encontre de Tomàs. Passats 8 dies, Jesús s'apareix una altra vegada i diu a Tomàs: «Porta aquí el teu dit i mira les meves mans. Porta la teva mà i fica-la en el meu costat, i no siguis incrèdul, sinó fidel». Oh Jesús, que n'ets de bo! Si veus que alguna vegada jo m'aparto de vos, veniu al meu encontre, com vàreu anar a l'encontre de Tomàs. La reacció de Tomàs van ser aquestes paraules: «Ets el Senyor meu i el Déu meu». Que boniques són aquestes paraules de Tomàs. Li diu Senyor i Déu. Fa un acte de fe en la dignitat de Jesús. En veure'l ressuscitat, ja no veu solament l'home Jesús que s'estava amb els apòstols i menjava amb ells, sinó el seu Senyor i el seu Déu. Jesús el renya i li diu que no sigui incrèdul, sinó creient, i afegeix: «Benaurats els qui sense haver vist han cregut». Nosaltres no hem vist el Crist crucificat, ni el Crist ressuscitat, ni se'ns ha aparegut, però som feliços perquè creiem en aquest Jesucrist que ha mort i ha ressuscitat per nosaltres. Per tant, preguem en paraules de Sant Nicolau de Flux: «Senyor meu i Déu meu, preneu-me tot allò que m'aparta de vos. Senyor meu i Déu meu, doneu-me tot allò que m'acosta a vos. Senyor meu i Déu meu, traieu-me de mi mateix per donar-me tot a vos».